Enric Castellà, Xavi Esparrec y Bernat Ancochea, pues han estado haciendo antes otro taller en el mismo aula, que y han dicho que el otro era el fácil. Entonces, este tiene que ver con pompas de jabón, GeoGebra y tridimensional. Pues nada, yo no quito más tiempo, como los conocéis de sobra, su trayectoria y todo lo que van a hacer. Y va a faltar tiempo al final para hacer todo lo que hay, pues mejor que hablen ellos y nada. Estupendo, muchas gracias. Bon dia a tothom. Estem molt emocionats de fer aquest taller. Ens hem flipat molt els tres provant coses i provant. I és una mica el que farem. Us explicarem el que hem fet, el que hem provat, i és un problema obert, vull dir, que no està resolt. Però el guapo és treballar amb els nanos i que provin coses sobre alguna cosa que no hi ha solució. Llavors hem intentat agafar el GeoGebra per representar el que farem aquí amb el sabó. Teniu tot el que farem, està bastant pautadet i amb applets per fer servir, perquè podeu fer servir a l'aula i que podeu fer-ho. Teniu també tot el taller anterior i tot aquest, és el ja.cat/mambo2d3d. Ah, i aquí hi ha una dica a sobre. 2d3d. I si no teniu wifi, hi ha l'EduROM o si no aquest allà. Vale? Mireu. Molt bé. Vaig com una moto perquè hem de fer moltes coses i volem ensenyar-vos moltes coses. No serà molt de remenar, una miqueta sí, però no molt, perquè volem ensenyar-vos, llavors ja remenareu a casa. Vinga. Com ho farem? Hi ha diverses maneres de fer-ho i llavors podeu comprar materials com els Home Tool, però és molt car, que es pot fer. Nosaltres ara us ho ensenyem amb palletes i si no també es pot fer amb trossos de filferros. En Fernando em deia que les palletes aquestes, com que estaran prohibides, serà un problema i haurem de buscar alguna altra manera, però ara el que us proposem és senzillament que agafeu això, obriu-me un... La idea és fer les arestes, feu les arestes de la mateixa mida, per exemple, o les feu de llargues. Si falten canyes ja aniré a buscar, però és que amb el poc temps que tenim no. I la idea és tallar això, no sé, per exemple, amb 6 trossos. Ho talleu. Aquí, el directe és una mica... La idea és ajuntar. A veure... Fer-ne dos. Fer-ne dos. Llavors això farà de vèrtex. Si ara vaig a construir un tetraedre. Com que vull construir un tetraedre, això a les escurapipes va molt bé perquè és molt barat, és molt senzillot. Llavors la idea és que ho fas així i llavors ajuntes aquí les arestes. Ho lligues. I en poses 4, potser m'he passat i només calia posar-ne un de cada. Hòstia, estic nerviosa, eh? Que bo. Tornem-hi. N'agafo 3. Jo crec que amb 3 n'hi ha prou. Llavors, com que el gires, aquest va a un vèrtex. Aquest el gires i va a un vèrtex. I aquest el gires i va a un vèrtex. I ara poses la canya a dintre i ja tens un vèrtex. Doncs ara vas construint l'altre. Si algú té més opcions més fàcils, estem oberts a opcions. Digues, digues. Ah, jo ho feia amb el filferros i la Sílvia em va dir, no, home, no, fes-ho així, que és molt més fàcil. I ara estic demostrant que jo no ho he fet a l'aula amb això, ho he fet amb allò. Ja estava. Vale? Pues la idea és construir, que construïu un tetraedre i un cub. I ara jugarem amb coses. Què els hi fem? Els primers hi expliquem els... Espera. Un moment. Com que sou molts per grup, que ja ho hem fet especialment, uns que es dediquin a construir-ho i uns que comencin a remenar una mica el GeoGebra. Vale? La clau... La pantalla anterior, un segon. Ah, perdó. Clau temporal. És un 0, T majúscula, guió baix. Vale? Ara deixeu-me explicar entre els tres... Ai, perdó, les ulleres, doncs les hem deixat a baix, tio. Ara les vaig a buscar. Explico una mica... Quantes coses, va. Va, explica i jo vaig a buscar les ulleres. Ara, no sé si he treballat mai amb GeoGebra, jo he treballat mai un cop. El GeoGebra té un tipus de projecció que funciona amb ulleres de Nagrid, que són d'aquestes del 3D de fa bon lliure adolescents, que són de dos colors. Llavors, el GeoGebra és capaç de projectar dues imatges
lleugerament desplaçades i per tant això provoca un efecte de 3D quan te les poses, no? Llavors, a vegades et mereix una mica i llavors hi poso els nanos, molts se les acaben traient per si aguantar una mica i la llum de la pantalla és així una miqueta de potent i aguanta prou, doncs es veuen les coses en 3D, o sigui, veus realment si una cosa està davant o darrere. Hi ha vegades que és xulo i prou, però hi ha vegades que és necessari. Aquí ajudarà molt a dir-ne que les porteu i que ho feu una mica. Contra les tres estàs una mica així, com coagulir-la tot. Jo ho he consultat a òptics, diu que no hi ha cap problema, que no acabareu malament del cap i res. Per tant, ho podem fer. Llavors, això, si voleu, ara com pugi... Aquí no sé si es veurà molt en aquesta pantalla, seria més així, veieu que hi ha una imatge en blau, una en vermell, quan les pugi ho veureu en 3D. Val? Llavors, del que es tracta és, amb el tetraedre, aconseguir trobar el punt de Fermat. Els que heu estat en el taller del matí, ja sabeu que ho hem vist en 2D, és un punt on conflueixen tots els plans i que em donarien l'àrea mínima de totes les làmines de sabó a dins del tetraedre. Val? Llavors la primera part serà que com ho hem de fer per construir-ho amb el GeoGebra 3D. Pot ser una mica embolicat, si ja n'hi ha que remeneu del GeoGebra, doncs surt per allà, que en sabeu molt, no? Més que jo, fins i tot, doncs ajudeu una mica. Com seria la construcció? Està explicat aquí, si voleu entrar podeu anar seguint. Sí, doncs es fa de la següent manera, construint un tetraedre primer, després col·locant un altre tetraedre, hi ha dos mètodes, un altre és col·locant un altre tetraedre en una de les cares, aquí explica com fer-ho, és una opció de 3D tetraedre, poses, marques l'àrea, si no m'equivoco, Bernat, ho estic dient bé, eh? Sí. Marques l'àrea que seria la base i després, doncs, diguem-ne... Si el que passa que si ha de ser un tetraedre, hauràs de posar l'altura si marques la base. Ho posa una entrada a tetraedre i ja està, i marquen dos punts, no? Està aquí tot explicat, eh? Un cop tenim això, bàsicament, doncs, unim el vèrtex d'aquest tetraedre nou que hem fet amb el vèrtex oposat, o sigui, el que no toca la cara damunt de la qual hem muntat aquest tetraedre, costa més d'explicar que d'entendre, i fem el mateix amb un altre. On es tallen les dues rectes aquestes serà el punt de Fermat. Ho podeu fer amb les quatre cares, però només amb dues, quan ja es tallen, ja el tenim prou. Si el tetraedre és regular. Si no és regular, podeu... Una cosa, abans que el mòbil hi ha l'aplicació calculadora 3D de GeoGebra. La calculadora 3D té la possibilitat de la realitat augmentada. I la realitat augmentada, si té una superfície, amb una sortida per baix. Però en principi, amb una superfície, subtilment, un euro i ja l'apareix en surt mai, però en principi es pot aconseguir la figura que podeu passejar i podeu remenar i podeu veure com es posa la... Hi ha un botó de... Fa l'aplicació del mòbil, tot això, es posa AR a sota i... Si la descarrega la podreu veure, però no, com sempre no em va bé. Sí, també, de fet, és perquè els pots fer que quedaran tots mirats. En aquesta? Sí, és... Sí, aquesta. Per què? No llego más. Exacte, molt bé. Veus, és que la gent és això. Jo no soc digital, és... Sí, no soc tan gran perquè no ens cabrà aquí dintre. Gracias.
Si no, espera, lo cambio yo de... Ya celo, Enric. Celo. No, porque eso sería... A ver si yo llevo la mochila. Vale, teniu un tetraedre? Heu fet un tetraedre a cada cara? No, aquest és el que hi ha. Aneu. Que jugarem. Perquè ara això ho pots... Construeix-ne un. O si vols, si no llegeix tot com va i ja, ja ho faràs a casa. Allà està explicat. No. Has de crear tres punts per a la gent. Aquest és el punt de parada. Vol dir que va ser molt bé. O una hauríem d'ajudar-vos. No sabem per on està, eh? Vale, perquè esteu en el 2D, això no ho hem dit. Estava en tetraens. Una opció de... Vale. I si em deixes, ho carrego tot, serà més fàcil. I ara aquesta la tanco. I ara aquí I ara si tu et poses les ulleres... Jo crec que és una fricada que les nanos no té molt.
Al mig? Sí. És molt friqui. Sí, com? I valen un euro i poc. Ensenya'ls i... Ensenya'ls i com fer-ho. Sí, sí. Perquè vulgui estar... En Bernat ens ensenya com fer-ho des de zero. És que és flipant, no? Projecció. Proveu-lo dels 3D, si us plau, que flipa. Proveu-lo. Ara com anem de temps? Hauríem d'explicar-ho de tetraedre perquè si no en liaran, pobres. Que no, ja només en batillera. Vale. Hi ha una petita qüestió tècnica i serà... Mira, com puc fer molt? Ah, mal. A veure, la idea és que hagueu construït un tetraedre, hagueu construït un cub, hagueu representat un tetraedre en 3D, hagueu fet servir les ulleres, us exigim molt, ja ho sabem. La idea seria aquesta. Vale? Sé que us el quedeu amb ganes i ja continuareu. No ho podem acabar, no tenim més temps. Llavors tirem endavant. Acabeu de sucar. I ara tu estàs deformant el fitxer. Deformant-lo passen coses. Passen coses. Sí, és que estàs a treballar i no. Jo el que us demano és que proveu les ulleres. M'agrada la teva reacció. Vale, estirem el turbo, no? Són dos quarts. Vale, stop. Stop. El que heu pogut fer està molt bé, però ara stop, perquè ens toca parlar una mica nosaltres. Si no, que s'emportin les palletes i les d'això, no? Sí, sí, sí. Vale, ara ens toca explicar bastantes coses. Sí que tenim ganes de fer taller, però... Ho tenim això. L'altra pestanya. Ara... Aquí, teòricament... Perdoneu. Vinga, va. Aquí, teòricament, ho teniu explicat, com es calcula, com podeu fer-ho, amb el tetraedre a cada costat. Aquí teniu un applet que es pot veure com es va fent, les línies entre vèrtexs, la superfície mínima, després ho traieu, i el que veu veient és la figura que surt al posar-lo segur, no? Vale? Aquí està tot explicadet, pas a pas, com ho podríeu fer. Molt bé, ara toca la superfície que vas. Em toca a mi, no? Sí. Bueno, això és una flipada, aquesta mena de meló és una mena de flipada que ens hem tret de sota la màniga. No sé si coneixeu el concepte d'arcapàs, que esteu aquest matí, doncs us avorrireu, perquè ja ho he explicat, no? Un arcapàs és bàsicament... vaig esborrar tot el que sigui... Torno a fer o què? Sí, sí. Bueno,
Si més no, si més no coneixeu que un angle C... Vinga, el concepte d'arcapàs és un lloc geomètric. Lloc geomètric què vol dir? Doncs tots els punts que compleixen una determinada propietat. Si jo dibuixo un cercle i dibuixo un punt aquí i considero el centre, jo sé que sempre aquest angle és el doble que aquest. De propietat. Es pot demostrar, no tenim temps, no? Bueno, però aquest, que és l'angle inscrit de la circunferència, aquest que és l'angle central, compleixen això. Però un altre angle inscrit seria aquest, per tant aquest angle ha de ser igual que aquest, l'altre inscrit seria aquest, aquest també és la meitat que aquest, per tant serien tots iguals. Per tant, qualsevol punt d'aquests veurà aquests dos punts sota el mateix angle, sempre. Correcte? Què tenim? Que si jo agafo aquesta recta i revoluciono, ara no ho faré perquè trencaré la pissarra, no? Revoluciono, que em surt aquest bunyol d'aquí, aquest meló, vaja. Això és un meló que surt quan revoluciones un arcapàs. Fixeu-vos que si augmento una mica de lluny, no m'agafa el zoom, però si l'augmento, doncs em surt així, i si el disminueixo, doncs el melonet se'm va fent cada vegada més com, jo què sé, com una cosa més estreteta, no? I que damunt d'aquesta superfície, sempre, l'angle és el mateix. Fixeu-vos que l'angle és de 115, si es veu aquí, és de 115. Ho teniu també a l'aplicatiu, en el llibre de GeoGebra. Jo em mogui per on em mogui, aquest angle, al damunt d'aquesta superfície, sempre serà de 115. I dius, i això per què serveix? Resulta que si ho heu fet amb el tetraedre, heu vist que es formen doncs, diversos triangles a partir de les arestes. És correcte? Si heu sucat aquí, no? O si heu vist l'aplicatiu. Aquests triangles, segons un mestre que es deia Plató, no? Francès, això mateix, aquests triangles. Ens diu que aquests angles que formen els triangles... Ai, si he patat, no. Aquests angles que formen els triangles han de ser necessàriament de 109 graus i mig, que surt de fer l'arcosinus de menys un terç. És igual, sí? I ara voleta al mig, tu. Sí, compte que és l'angle entre plans, no entre arestes, entre plans, que això crea confusió. Els angles entre plans haurien de 120 graus, igual que ens han explicat abans, no? Però l'angle dels triangles en si, en aquest punt, haurien de ser de 109 graus i mig, més o menys. Sí? És un nombre irracional, però és igual. Doncs més o menys. Doncs si jo aconsegueixo aquí col·locar l'arcapàs de 109 graus i mig, jo què sé, si obtindré aquesta forma, i l'aconsegueixo col·locar a les arestes, el que tindria seria aquesta mena de... Ah, no, això és el que... Això és l'aplicatiu que ens ha fet, que el teniu, en Bernat, que et permet, diguem, amb una eina fer un arcapàs, que és una cosa que jo no sé fer, però que és molt impressionant. He creat una eina per fer-ho. El que passa és que si jo els col·loco a tres costats del tetraedre, doncs s'haurien d'intersectar on? Doncs el punt on es tallen, doncs ha de ser aquest, perquè tots tres angles, no?, ens faran 109. I dius, però si n'hi ha 3 més, ja, però hem d'estar allà mateix. En principi hem d'estar allà mateix. En tinc prou a fer-ne 3 que no siguin... És el que diu el sabó. El que diu el sabó és la veritat. Si ens ho mirem una mica, veieu que es tallen aquí. Això va molt bé amb les ulleres de Naglis, no? I ja està. Doncs sembla que això es compleix. Bueno, com a curiositat, doncs mira, si posem això es compleix. Què passaria, però, si el tetraedre no fos regular, doncs que tenim un pollastre molt considerable. Sí, és molt fàcil el tetraedre, ja ho heu vist. I és fàcil calcular-lo i ja ho tenim tot el problema. Però si tu el deformes... Se'ns en va tot a campistraus, ja diuen. Mira, jo el que he fet aquí ha estat col·locar aquests tres arcs, aquestes tres superfícies que passes, i col·locar un punt així, anar-lo movent, a veure si... No? I trobant angles, a veure si em superava que aquests tres angles fossin de, doncs, 109 i mig. Quasi bé aconseguit, però m'ha costat molt, no? M'he volia conformar. En aquest tablet doncs, pots treure i posar dues superfícies per veure millor, amb les 3D, no? Però costa molt, costa molt. I de fet, amb aquest mateix tablet podem demostrar que no passa. No és un incògnit, no sabem què passa. No passa, per què? Perquè si jo moc aquest, a on es talla? Amb l'altra superfície. Si de forma el tetraedre, no hi ha... No es compleix la segona llei de Plató o què està passant? O passa el que ens passava en el pla. En el pla el que ens passava és que desapareixia el punt de... O sigui, quan tens els tres punts, que no ho ha estat abans, tens els tres punts, si el triangle el deformes tant que l'angle d'un cantó és molt gran, es deforma i el camí més curt, per exemple, si som tres punts,
si estem alineats, el camí més curt no és res, és la línia que passa entre nosaltres. Doncs hi ha un moment en què desapareix, doncs aquí deu passar alguna cosa d'aquesta. O això, o se'ns corben les plans, no? O no, no ho sé, hi ha alguna cosa que no veiem. Doncs aquí tenim un dilema que doncs ens tocaria veure què passa, per tant conjecturar-ho. Ara seria qüestió de muntar un tetraedre que no fos regular, sucar-lo i a veure, no? Mirem, a veure si és que es dobleguen els plans, a veure si, no sé, fem conjectures. Bueno, això pel que fa a les superfícies que passes, això és un altre pollastre que hem muntat. O sigui, la idea és que com representaries tu el que passa? Clar, estàs treballant els plans, estàs treballant interseccions, rectes ortogonals, i potser ja ens n'estem anant, per això diem que és més difícil, potser ens n'anem més cap a batxillerat, potser, no? Quart d'ESO, batxillerat. I aquí estem parlant de què... M'explica-ho. En l'altre cas estem buscant que l'angle del triangle que es forma sigui de 109,5. Segona llei de Plató. Vinga, ens la creiem i ho intentem. En aquest cas, el que estem buscant és que l'angle entre plans sigui de 120 graus, que ens ha explicat abans l'Anton, no? Que ha de fer de 120 graus. Com se'ns ha acudit fer-ho? Doncs faig un tetraedre, puc canviar la projecció aquí, perquè aquí la pantalla es vegi millor, potser. Faig un tetraedre, així, faig un tetraedre, i llavors al voltant de cada vèrtex poso un punt a cada aresta que conflueix en aquest vèrtex. Aquest triangle que se'n forma amb 3D, visca l'alegria, no? Doncs muntem el seu punt de fermat. Ho hem explicat al taller del matí, però bueno, és fer doncs 60 graus, unir, doncs és aquest. Bueno, com que jo garanteixo que els angles dins del triangle són de 120 graus, perquè això fa el punt de fermat, en tindré prou per garantir que les làmines de sabó que conflueixen en aquest vèrtex fan 120 graus entre elles, els plans, vull dir, els plans fan 120 graus entre ells, doncs si faig la perpendicular ja aconsegueixo que em passi pel vèrtex. Aquesta seria la intersecció d'aquestes tres làmines de sabó. No sé si m'heu seguit, perquè el tema té teca, però així garanteixo que fan 120 graus. Doncs amb el GeoGebra que hem fet ha estat trobar la distància d'aquestes rectes, repeteixo, aquesta és la perpendicular al pla del pla, del pla del triangle que passa pel punt de format. Jo es trobo, vaig movent aquests punts, vaig movent jo, podeu fer, aneu movent, amb les ulleres de Naglif doncs, també ajuda bastant, fins que la distància d'aquesta recta i d'aquest punt, que està posada aquí, s'acosti doncs, a zero, no? Si passa això, en teoria s'haurien de tallar les rectes en el punt de format. Doncs ens hem trobat que no, tampoc, no? Ens hem trobat que estarem dues a dues. Igual encara és més raro. Deixa'm demanar explicar-ho. Perquè jo, a mi em va costar, eh? O sigui, tu agafes tres punts qualsevol sobre les arestes. I això et crea un triangle. Doncs tu aquest triangle està sobre un pla. Calcules el punt de Fermat. Com? Pues fent el triangle del tetraedre, pum, i trobes aquest punt. Ja tens un triangle amb un punt. M'heu seguit o no? Sí? Vale? Llavors, ara, com que aquest triangle fa un pla, doncs busco la recta ortogonal, que amb el GeoGebra és un clic, sobre el punt. Sí. I llavors el que vull és que passi per aquí. I llavors miro si s'uneixen. És senzillament construcció a cada un dels vèrtexs. I què passava? Que estaven dos a dos. Això amb les ulleres de Naglif es veu, així costa més, si vas movent. Aquestes rectes es tallen dues a dues, sembla, tot i que no he aconseguit fer-ho a zero, però jo penso que amb el nivell de precisió es veu que es tallen dues a dues, o sigui, no es tallen en un únic punt. I què passa aquí? Doncs tornem-hi. O es dobleguen, o la configuració és diferent, doncs ho podem comprovar muntant un tetraedre irregular, suques i ho mires, no? A veure si veiem, si en traiem l'entrellat, no? Perquè potser el senyor Plató es va equivocar, el Plató? Ostres! Va, seguim. Que el temps se'ns es menja. Sí. Aquí us anem posat, a veure, aquest és en Bernat. Explica el Bernat. Sí, a veure, bàsicament això és una idea que el punt de Fermat aquest d'aquí, les superfícies són aquestes, vale? Aquestes són les superfícies, les sortiran, veureu, aquí estan. L'opacitat es pot modificar perquè es vegi bé com estan, veieu? I aleshores aquí són uns arcs, aquests arcs d'aquí, hem aconseguit quasi que estiguin en un punt, estan quasi en un punt. Si posem els punts de Fermat, sortirà. Això és una construcció que m'he inventat jo. Punt de Fermat a cada cara. De cada cara. I fent el promig, és a dir, a GeoGebra tu pots escriure A més B més C més D dividit per 4. Per què? Perquè A, B, C, D són vectors posició, no són només punts, són també vectors. De tal manera que si tu fas una suma de 4 punts, obtens una mena de punt promig. Però així, vull dir, A més B més C més D, parèntesi, dividit per 4.
I aleshores surt un punt, que és aquest que coincideix precisament amb la intersecció. Aquests arcs d'aquí són... Això d'aquí és una història, que clar, és una mica enrevessada. Aquestes construccions, aquestes superfícies capaces estan generades per, un, per una figura, per un arc que gira. Vale? Aleshores, aquest arc que gira, la superfície no és una superfície estàndard, és una superfície amb paràmetres. I aquestes superfícies amb paràmetres, pues, matemàticament són complexes. Però si tu crees un mapa de paràmetres i movent aquests punts, veureu que els arcs es mouen. Això, per explicar-ho, tardaríem una miqueta, eh? Us ho mostro perquè ho sapigueu. Vale? Quan això... Perdona, que no ho controlo. Ah. Vale? Si ara això ho moc, veieu com està girant això? I si moc així, veieu que el punt es mou? Ara, no sé si es veu el punt. Sí, sí que es veu, sí. Es veu, eh? Vale? Aleshores, és molt fàcil. És a dir, cada, les coordenades d'aquest punt són els paràmetres. Són els paràmetres, vale? Que manen el moviment de l'arc i del punt. I així, buscant i remenant, doncs, al final, quan els col·loques... A mi em va sortir... Quan, aquests, aquí estan, hi ha tres que estan junts i aquest d'aquí ha d'estar aquí dalt. Per què? Perquè correspon al... A la superfície que passa aquesta, que és diferent, la que està una de les arestes aquestes. I això fa que estigui amunt, però no dic cap misteri, perquè en el fons això d'aquí és 2π menys aquest angle d'aquí. Bueno, això us ho explico molt ràpidament perquè és tota una història, eh? Però bueno. Bueno, és que se'ns han anat, vull dir, sí, hem anat provant coses, hem anat provant coses i les hem posat aquí perquè la mireu, vosaltres trieu el que us vingui d'agut. No saltem perquè ens queda poques. Una cosa, l'Enric va descobrir un procediment... Aquest és complicadot, aquest també és complicadot, però només és perquè veieu... Aquest perquè veieu que el GeoGebra et permet representar coses complexes. És un article que explica que hi ha un mètode iteratiu, com que no podem... O sigui, a veure si m'explico. El tetraedre, per trobar el punt de Fermat, és una construcció de tetraedres, col·loqueu fet, pim-pam, i el trobes. És com està formalitzat i el pots trobar. En canvi, quan el deformes, no. En canvi, però hi ha un mètode iteratiu, és a dir, un mètode que tu et reposes, et dona una formuleta per trobar el següent i el vas trobant, no? I et demostra un article superxungo que et demostra que allò convergeix i que el trobaràs i no sé què. Pues el GeoGebra que ens permet és justament això. Si us fixeu, aquest és un tetraedre deformat, això és el punt inicial, i aquí veieu tota una sèrie de punts com va iterant. Els posem aquí en el full de càlcul, i et va, tu poses un punt qualsevol, que el pots mover al primer, i et va trobant els següents amb la formuleta aquesta, i veus geomètricament com va tendint sempre en el mateix punt. És perquè entengueu més la idea de que és un mètode iteratiu, pum. Vale? Prometem que el cub és més fàcil. Vinga, continuem. I aquesta és la construcció del... quan hi ha la bombolla. Vale? Ell va voler representar la bombolla dintre, perquè això no sé, ho hem de fer també un moment, no? Okay. No, ja ho heu vist moltes vegades, no? Un pollet és aquesta bombolla, no? És una esfera, són triangles esfèrics, però l'esfera quina mida té? On té el centre? De quina forma? Pues intentar-ho amb el GeoGebra representar-ho. A veure, un petit... No són triangles esfèrics. No són triangles esfèrics. I a més, aquí es pot veure, perquè ja no en surten. No són triangles esfèrics. Quina és la raó? Ui. És que jo tinc una cosa que es diu tremolor essencial, vull dir que no tinc res, però sí, quasi serà millor, és genètic. Aleshores, què passa? Si vosaltres tenia una esfera així, els arcs que dibuixeu un arc sobre aquest no serà un arc centrat a l'origen de l'esfera, ni molt menys. O sigui, no tots els triangles que són d'una esfera són triangles esfèrics. Vale? Per tant, aquests triangles no són esfèrics. Vale? El triangle esfèric es pot dibuixar a sobre perquè es vegi, però no són esfèrics. Això sobta a tothom, eh? Perquè com que no? Tots els triangles dibuixats a sobre d'una esfera no són esfèrics, doncs no. Bueno, però això és dibuixar-ho, modelitzar-ho... Modelitzar-ho, és tota una història. Va, anem al cub. Si ho gires no sé què, bueno, jugar amb això. Però es complica, matemàticament es complica. Vale, doncs passem al cub. Sí, de totes maneres, una cosa que si us volia comentar és que qualsevol dubte pregunteu. Envieu un correu i pregunteu, escolta, m'he mirat això i m'he perdut una miqueta. Bueno, aleshores, aquí l'Enric va fer aquests dos d'aquí, jo vaig fer una variant, que és aquesta, i aquí vaig fer una de les meves... Res, era una curiositat també. Aleshores, l'Enric va fer això, i va... Ostres, mira que xulo, aquí surto, bon dia. No, això s'ha de treure. Sí. Bueno, el tema és que el cub és més fàcil. Per què?
I més fàcil podem, dibuixar també. Perquè el podem modelitzar amb un sol paràmetre. Què vull dir? Que nosaltres ja està clar que hi ha un quadrat. Vale? Sabem que hi ha les tres solucions, no? Que les podem fer així o així. Vale, però és un quadrat, llavors podem modelitzar-ho amb la mida del quadrat. Nosaltres volem saber aquest quadrat d'on surt, com és aquest quadrat, quina mida té. Perquè després l'altre són trapezis i triangles. I triangles. Tenim quatre trapezis a baix, quatre trapezis a dalt i els quatre triangles que van de dalt a baix en aquest sentit. Sí? No? Clar, només això, de fer-los-hi veure, de posar el sabó, de fer-ho comptar, de fer-ho dibuixar, d'intentar representar-ho, doncs a mi mola molt. Jo crec que és, val molt la pena. Molt bé. Llavors anem a representar aquest quadrat. Llavors el que fem amb el GeoGebra és representar un cub amb un paràmetre, que llavors amb aquest paràmetre puc fer més gran o més petit, i representar un quadrat. Aquest, sí. Un quadrat. Aquí està explicat com fer-ho, com calcular-ho i com mirar-ho. I el tema és... aquest quadrat, com el faig? Més gran, el faig més petit, i només és un sol paràmetre. Vale, llavors el que podem fer és diverses coses. La primera cosa que mirem, jo el... no, jo xerro molt, però bueno, si vols te'l xerra tu com vulguis. No, el tema és els angles. Llavors, com fas els angles? Pues això és geometria a l'espai, no? Jo tinc un pla, el que vull és trobar l'angle, per exemple, entre el trapezi aquest d'aquí i el quadrat, doncs què calculo? Calculo un vector, el vector normal, calculo el vector normal exacte, calculo el pla, i llavors faig la intersecció entre els plans i em dona aquesta recta d'aquí. Ara m'estic liant i no m'estic explicant bé, eh? Vale. No m'explico, torno. Jo vull... això ho teníem ben pautat en aquí. Us ho expliqui, doncs. Volem l'angle entre aquests dos. Volem l'angle entre aquests dos, no? Llavors què fem? Busquem el pla normal en el quadrat i en el trapezi. Llavors el que fem és buscar la intersecció entre els dos i el que trobem és les rectes que ens donaran l'angle entre els dos plans. Sí? No? Vale, sí? Podeu dir que no, eh? Però és difícil. Vale, llavors, fixeu-vos que aquí hem calculat l'angle entre aquestes d'aquí, que són entre aquests tres plans, i aquí te'ls està representant. M'explico? Entre el quadrat, el trapezi de baix i el trapezi de dalt. I aquí fem l'angle entre el triangle... això mola més fer com això. És a dir, l'angle entre aquest trapezi i el quadrat del baix. Bueno, ja no ens posem a estudiar aquestes altres coses que surten, eh? Però ho explico perquè... això ja no hi hem arribat. L'angle entre aquest trapezi i aquest pla. I llavors, entre aquest triangle, aquest trapezi i aquest trapezi. Són dos diferents que estudiem. Molt bé. Doncs, està construït de manera que si mous el punt, lògicament, sempre dona els mateixos angles, perquè no depèn d'on te l'agafo, són els plans. Aquí igual. Vale? Queda el punt mig, sí. Llavors, el B és la mida del cub i l'A és la mida del quadrat. Llavors puc moure el quadrat i veieu que els angles van canviant. D'acord? Per tant, a mi m'interessaria buscar el valor pel qual l'angle sigui 120. Llavors, no funciona. Arribes a un valor que sí que aquí els tres fan 120, però en canvi aquest d'aquí, perquè et surti 120, has de col·lapsar-lo. I quan va al zero és quan fan els angles 120. Però bueno, aquí ja estàs investigant, ja estàs modelitzant, ja estàs trobant, no? L'altra cosa que vam voler fer és que hem de minimitzar la suma d'àrees. O sigui, suma superfície. La superfície ha de fer mínima, no? Una cosa que ha de fer el 120 i l'altra la superfície mínima. Llavors, què fem? Quan aquest trapezi, el que has de fer és calcular un polígon. Calcules el polígon. I el GeoGebra directament et dona l'àrea. Llavors el que fas és sumar aquestes àrees, poses una variable, suma àrees, poses els noms de la superfície i et va donant el valor. I el teniu aquí. Suma àrees 425/12. Doncs el que fem nosaltres és representar el valor, crec que és l'A, el valor de la mida del quadrat, i la suma d'àrees. Llavors ja ho representem en aquests dos eixos que tenim aquí, que ho tenim ampliat perquè es vegi bé el que passa. D'acord? Llavors el que passa és que si jo moc això, veieu que va pintant, aquí sumàries, veieu que va sortint.
i la funció, justament quan està a punt de col·lapsar, fa aquesta, té aquesta forma i després es dispara cap amunt. Clar, genial, vol dir que el mínim està aquí. Sí. Perquè justament quan la suma de totes les àrees, doncs, bueno, el quadrat és petit i si mireu el quadrat no és tan petit. Per tant, no estem modelitzant bé el que estem veient. No són trapezis, no són quadrats. Per què? Perquè no pot ser que sigui un quadrat perquè no serien 120, perquè ho farien 90. Per tant, la cosa és que està com deformada. Sí? Sí. Vale, i aquí teniu una demostració analítica típica de segon de batxillerat, de càlcul de valor del vector normal, entre calcular el pla que representa un, imposem que l'angle sigui 120 i ens trobem una relació que ens diu que la relació entre el cub i el quadrat ha de ser aquesta. Home, doncs anem-hi. Anem a veure què passa. Anem a veure què passa i ens trobem que quan l'A val justament aquest 2,11, alguna cosa així, aquests d'aquí, veieu que sí, 119, 120, 120, realment funciona. Per tant, anem bé. Però si calcules l'angle entre ara, entre aquest triangle i aquest d'aquí, diguéssim, entre el triangle i el trapezi, fas els mateixos pressionaments i et surt que justament que la A ha de valer 0, que és el que hem vist al representar-ho. D'acord? Tot és començar a jugar. Per tant, ens falla per totes bandes. I ara continuem. Bueno, i aleshores, jo el que vaig fer va ser voler fer un procediment una mica diferent, tot i que en el fons anem al mateix lloc, que és aquest que veieu aquí. I aquest que veieu aquí té una complexitat perquè és que registren les dades al full de càlcul, que és aquest d'aquí, vale? Aleshores, quan jo moc això, el que faig és una mutècia, és a dir, jo ara mouré això i observareu, veieu? Això és una mutècia. Faig una mutècia d'aquest quadrat que surt ara al mig. Aquest es va reduint i es va construint. I aquest punt que surt aquí és el valor de la K i la suma de les àrees. D'acord? Això d'aquí es fa i, bueno, ja fas una idea que aquí, que sembla que per aquí hi ha com un mínim. Es pot veure el cub, es poden veure els vectors i es pot eliminar el traç, és a dir, que es pot fer de tot. Si tornem al cub ara i en el punt P, està explicat, per tant no us preocupeu, i posa en registre el full de càlcul, quan ara poso aquí que arrenqui l'animació, veieu allà? El que passa és que la columna A no es veu, però està sortint la columna A també. I ara, quan ha acabat, i aquí la possibilitat, li dic, hi ha una cosa que surt aquí baix, a veure si em deixa moure. Aquí, li dic calcula. Vaja, lo siento. Va, doncs ja ho arreglarem, perquè això abans no m'havia passat. I què fas? Surt la... no sé per què no surt, però bueno. Hauria de sortir, perquè s'ha provat moltes vegades, no sé per què aquí no està funcionant. Però calcula mínim. Sí, surt la funció, surt la gràfica de la funció, te la calcula. Gràcies a tots aquests punts, fa un ajust polinòmic i troba la funció. Va? I surt la funció i surt amb el valor, fas la derivada, calcules el valor mínim i surt exacte el valor mínim. Però, desgraciadament, el directe sempre falla. Vale? Però en teoria anava, però no sé si és això, però anava perfectament. Tornaré a provar, no es preocupa perquè això, quan veu que jo no és un problema que no sé per què passa. Però la idea seria fer el cub, com el representaríeu i donar diverses opcions, no? Sí. El dibuixar, l'explicar, utilitzar el GeoGebra i, clar, el que estira més i el que estira menys, estira menys. Intentar, que encara que ho veieu supercomplicat i superllunyà, però és una... jo crec que és de llindar baix i sostre alt, és a dir, que amb una cosa bastant senzilleta i argumentada pots fer, però hi ha nanos que poden estirar molt amunt. La idea és que, en el fons, tot això, la modelització, el que sempre has dit tu, Enric, és que es pot estudiar tot, absolutament tot. El que passa que no sempre és fàcil, perquè el prova de 3D és que costa una miqueta, t'has d'habituar. I que la gràcia de combinar el manipular amb el GeoGebra, no? I amb l'escriure, el combinar les tres coses. I la bombolla que et crida molt. I l'última ja flipa en Bernat, és intentar representar quan la bufem n'hem de fer, no? També. Quan surt el del mig, també es pot mostrar el del mig. Ara sortirà, espero, perquè t'ha d'estar una miqueta, però bé. Aquí està.
Avui en directe està fent completament. I els que són uns cracs de l'hivermàquet que ho fan amb fum. Posen una mica de fum aquí i ja queda molt xull. Que passa que molt fàcil, eh? El pobret jo llibre l'he carregat molt i al final pobret posa. Pues, però això en teoria hauria de veure si ja l'hauria de girar. Però em sembla que també és l'ordinador, eh? Perquè veieu que li costa molt de... I això es mouria cap aquí, però... Va, això és un clàssic. I per acabar, jo també una cosa que els hi feia fer és... inventeu-vos figures amb les canyetes, que ara aquí ho he fet amb el Mosonpuc, que és molt car i no recomano perquè és molt car, i és que s'inventin poliedres i a veure què passa, i que ells prediguin abans. Jo crec que passarà això, que ho argumentin i llavors suquin i veuen el que passa, no? Que pots inventar molts tipus. I per exemple, el que ens passa és com aquesta, que la posàvem i dius, hòstia, no surt res a dintre, perquè és com el del 2D, perquè el mínim és... cobrir la piràmide, en canvi, com la fas més llarga, sí que llavors surten a dalt d'això, no? És començar a jugar ells que provin el que han de fer. Comentem els gajes del directe, però ja se sap que... Però en el fons, suposo que heu vist que la intenció és clara, eh? És a dir, que nosaltres volem demostrar... Penseu que amb la Isabel Soriguer, que ja està jubilada i que no ha aconseguit que reenganxés la meva gesta, vam treballar amb un ràting de P4 i de P5 i vam fer servir la joguera 3D. Va funcionar perfectament, és a dir, vam començar a fer allà... Es podien fer tetraedres, podien fer de tot, vale? Evidentment, tampoc es pot dir que facis uns quines coses, però hi ha un vídeo, si algú vol buscar un vídeo que posi a YouTube Isabel Soriguer, buscarà, sortirà els vídeos que m'ha fet la Isabel amb el... I després la Isabel també té una pàgina de GeoGebra amb coses d'infantil i primària, que o GeoGebra 3D, no, hi ha un GeoGebra 3D per infantil i primària. I allà hi trobareu moltes coses per aquests nivells. I que també serveixen per secundària, per cert, perquè la veritat és que el problema del 3D és que no ens han... Em sembla que ningú ens ha demanat bé el 3D. Jo diria que ningú d'aquí, ni jo m'incloc també, el 3D és com una mena de misteri una mica, però perquè ens falta... I clar, si el llibre, quan l'has de fer servir, tens això, i ara que faig, ara un clic, o ara un no sé què, perquè un alumne d'infantil va dir una vegada, però escolti, escolta, que és un pla, això és una pla, això no és un... No, no, no. Jo ho diria l'alumne, no? Veia perfectament que hi havia una trampa, ja. Vale? I això fa que quan tu assenyales una cosa en la finestra 3D, si no l'assenyales bé, el que surt no té res a veure amb el que tu volies fer. I algú vist que els passava, que clicaven, si sortia un tetraedre per una altra banda i coses d'aquestes. En qualsevol cas, això s'anirà actualitzant. Sí, gràcies, moltes gràcies, Fernando. Això s'anirà actualitzant i aneu provant. I aleshores, insisteixo, si teniu dubtes, com ja he dit a l'altra sessió, envieu un correu, preferiblement a mi, no perquè jo, no per res, sinó perquè jo en teoria tinc més temps que... Aquí teniu els nostres correus, no... que si voleu. Alguna pregunta, alguna qüestió, algun dubte? Us hem acribillat massa, una mica de feedback... És complex, el 3D és complex. Podem tocar? Ah, mira, sí, sí, va, va, va. Podeu fer figura rara. És que vull veure què passa. A veure aquest, a veure. A veure què passa. Alguna hipòtesi? Alguna hipòtesi? Algú vol tancar els ulls i tot s'ha d'imaginar què passarà? Així, tal qual, eh? No ho he fet mai. Aquesta figura també es pot fer amb GeoGebra, igual que hem fet el cub, es pot fer amb GeoGebra, I una altra senzilla a provar és aquesta, que és un... Tia, que guai. Un prisma en base triangular. Què sortirà aquí? A veure, a veure. Depèn de lo llarg que sigui. A veure, no saben com era... Ai, que no vist com era. Val, a veure. O sigui, el tetraedre és el més fàcil. Després què ve? Hauria de ser un poliedre amb què? Amb cinc... És un segment al mig. Sí, que era com un fil al mig. No sé com ho sé, el mig. Mira, mira. Home, i és lògica, no? Sí. És com una barreja de tot el que hem fet, no? Aquesta és una piràmide rectangular.
doncs aquesta sí que surt així, que també sembla... Com una mica de formació. Sí. Enric, hi ha com una mica... De què? De curvatura. I aquesta que són 5. Ah, llavors... Ah, què li passa aquesta? Què li passa aquest? Que l'angle hauria de ser més alta o hauria d'estar més separat. Puja cap a dalt. Però a més es veu com va, eh? Com puja, eh? Bombolla petita no li agrada bombolla gran. O sigui, les bombolles, si amb una escumadora sempre va bé. Col·lapsa, sí, molt bé. I aquest, per exemple, què passarà? Doncs passarà el mateix. No? També col·lapsarà perquè l'angle és massa gran i puja, que és el mínim. Ja fem tot. Doncs, aquests van sortir fatal. I aquesta ja l'hem fet o no? Molt semblant, però no. No semblant, no semblant. 60 i aquí no, eh? Ja no. Mira. Mira que xulo. Un pentàgon, una bombolla en forma de pentàgon. Però veieu, el pentàgon central és una mutècia dels bases. Però fa... Ho vas a veure directe, sí. Les fotos no... És pentàgon, pentàgon o està corbat? Segurament deu estar una mica corbat. Jo veig pentàgon, pentàgon, eh? Sí, no? Ah, és pentàgon, sí, és pentàgon, és pentàgon. És un pentàgon, pentàgon. Sí, és un pentàgon. Sí, sí, no es corben ni les... Les que venen així, eh? No, no. Sí. Tenim plató, hem de revisar. Ai, perdó. No, bueno, en qualsevol cas... anirem penjant coses aquí amb aquesta... No, Enric? I potser algun, algun vídeo per explicar-vos alguns rudiments del 3D. Vale. Aquestos col·lapsen. Vale.